veure quin problema tenim ara. Ai, ai, és que no sé, no em sona bé, la trobo molt, molt així, molt no sé. Què li passa a aquesta frase, vida meva? Ai, no sé, és que no m'hi sento còmode. Però com vols dir, a veure? No sé, és que és una frase molt... Uf, no sé, és que no sé com dir-ho, no, no em convenç. Escolta, per què no aixeco la pastanaga i dic... Que si quieres arroz, Catalina. Però quina mena de frase és aquesta? Ah, és una frase simpàtica. Les situacions simpàtiques requereixen frases simpàtiques i les situacions tràgiques refereixen frases tràgiques. Sí, però al públic li agraden les frases simpàtiques, la gent vol riure. Digues la frase i prou. No m'agrada. No t'agrada, no t'agrada. Adiós pongo por testigo que nunca volveré a passar hambre. És una frase fantàstica, és del millor que has escrit mai. Passarà la història de la cinematografia. Ah, escolta'm, i per què no dic... Adiós pongo por testigo que si quieres arroz, Catalina, y... ¡A fer puñetas! Ay, això és perfecte. Adiós pongo por testigo y cómete arroz, Catalina, y a fer puñetas. Sí, és rodona, sí, m'agrada, sí. Producció! Producció! Porteu-me la Bette Davis, la John Crawford, la Rita Hayworth, o encara que sigui aquella tot i de la Vivian Leigh, però traieu-me això d'aquí davant! No em digues que s'han atrevit a fer conya de Lo que el viento se llevó, la millor pel·lícula de tots els temps. Doncs a mi em va agradar més Alien. Alien? Vols dir aquella que vam llogar l'altre dia al videoclub? Allò! Quina poca solta! Era una pel·lícula genial. Lo que el viento se llevó sí que és una pel·lícula genial. I a més va passar de debò. Sí, però Alien també pot passar. Sí, home, sí. Passa cada dia. Estic tip de veure extraterrestres llefiscosos volant pels aires i enganxant-se a la cara de la gent. Mira, ara deu estar a punt de passar l'Alien de tres quarts. No! Sabeu què m'ha passat? Estava a punt de posar la pizza al forn, he relliscat i patatxam, he caigut per terra varant la pizza volant per l'aire. Quin desastre, no l'he vist pas passar una pizza per aquí. Ui, perdona. Oh, pizza! T'he dit mil vegades que no em mengis amb els dits.